tecnologia 5G, a diferència de les anteriors, de la 3G i de la 4G. El seu desplegament perquè pugui ser efectiu, parlem de les small cells, de les petites antenes, que tenen com a característica una major velocitat, major fiabilitat, però un menor radi d'acció. Això significa que per un mateix territori un molt més gran desplegament en quant a nombre d'elements. Això significa que hem de multiplicar de manera exponencial el número d'elements que tenim. Com? Nosaltres com a mínim tenim molt clar que ha de ser no posant nous elements, sinó aprofitant els elements que ja estan a l'espai públic en el mobiliari urbà. El territori on estem es configura com una mena d'avinguda del futur. Cal un pla Cerdà 4.0, no sigui fruit d'un visionari, sinó que sigui tasca de tothom, dels ciutadans, de les administracions. Fixeu-vos a la dreta, rec per degoteig. Poso la gota d'aigua on hi ha la planta que té set. Vaig a sobre i faig clic. Això és un small cell. Ara detecten que el senyor Mario m'està trucant i tot el feix el direcciono al senyor Mario. I quan s'ha acabat, electrònicament recupero el feix i me'n vaig atacar al senyor Martínez Vila. Tot això ho estem fent amb 4G. Per tant, 4G encara té molta capacitat. I això frena el desplegament de 5G perquè té una lògica, perquè tampoc tenim la killer app que demani massa més ara. I la clau, jo crec, de les societats que avançaran en aquest món disruptiu, en aquest nou ecosistema, seran les que saben trobar aquest fil conductor entre la societat i aquesta nova tecnologia. I ens has explicat moltes coses, sobretot això que hem de saber tots, que és el marc, allò que s'hi juga, els interessos de cadascú i la topologia. Aquests elements, a tots els que aquí podem o hem de prendre decisions, ens ve molt bé i aquest és un dels objectius d'aquestes jornades. Per tant, moltes gràcies.